Bé, doncs, bona tarda. Començarem aquest acte de presentació d'aquest llibre. Avui venim a presentar un llibre que és una recerca i a la vegada és un homenatge als ferroviaris catalans de la via estreta que van passar la guerra i, sobretot, que van patir la repressió de les autoritats franquistes un cop acabada la guerra. En aquest cas parlaríem de la depuració dels treballadors. Els treballadors dels ferrocarrils eren assimilats com a treballadors públics i, per tant, havien de passar un procés depuratori que en realitat era una eina del franquisme per dissuadir i per apaivagar totes aquelles persones que tinguessin vinculacions amb polítiques d'esquerres. Que s'entén per depuració els funcionaris públics. Aquestes companyies de ferrocarrils eren companyies privades i la pregunta seria per què se'ls aplica aquest règim si són companyies privades, i és perquè eren companyies privades que actuaven en règim de concessió pública. Aleshores, els seus treballadors són assimilats als funcionaris públics. Aquest procés de depuració era un procés de neteja a l'entesa del nou règim que començava des d'aquest punt i podia acabar, doncs, en algun cas que hem trobat també de pena de mort executada. Hem trobat més o menys uns 102 judicis sumaríssims, que això implica el 5 o el 7% dels treballadors d'aquestes companyies. És a dir, és una xifra realment que és bastant alta. Si nosaltres hem analitzat, hem pogut recuperar, la memòria d'uns 2.000 treballadors. Ferrocarrils té una responsabilitat molt gran amb el que és recuperar la memòria històrica del ferrocarril, del que significa en el nostre país i del que ha significat també la nostra companyia, que és hereva de moltes companyies de ferrocarril que en el seu moment es van crear a Catalunya, que van iniciar precisament el transport de passatgers i el transport de mercaderies cap a l'interior de Catalunya i que nosaltres d'alguna manera som els hereus. Hem de pensar que per la mateixa manera que funcionaven els ferrocarrils, que quan una persona era treballador de ferrocarrils era tota la seva vida, perquè a més moltes vegades tenien que estar a prop del lloc de feina i per tant viure a la mateixa estació o viure molt a prop dels llocs on tenien que fer la feina de manteniment. Això que suposa que quan una persona perdia la feina, en el fons estava perdent tota la seva vida, perquè no era només la feina, era la feina, la casa, era tot. És un estudi sobre l'abast del que va representar la Guerra Civil, la Revolució de 1936, en les companyies aquestes de ferrocarril, però penso que la part més significativa, més important, és a posteriori, la postguerra, com el franquisme penetra en tots els àmbits socials, laborals, i porta a terme una repressió implacable sobre aquest col·lectiu dels ferroviaris. És un tema, un àmbit en el qual nosaltres treballem des de fa molts anys, des del Memorial Democràtic, i per això penso que aquest llibre és una gran aportació en aquest sentit.